Bestiari en un minut. La colla de la Berreta de Targa està formada actualment per 18 noies d'entre 19 i 40 anys i totes molt diverses. Que siguem un grup format íntegrament per dones, però, no ens converteix en un grup feminista directament, però sí que a poc anem fent passos en aquesta direcció. Una aposta molt clara per avançar i formar-nos en aquest camí és la gamberrada. La gamberrada és una trobada de bestiari popular i festiu amb una característica en concret i comuna, que les colles estan formades majoritàriament o íntegrament per dones. Aquesta trobada l'organitzem pels voltants del 8 de març, en motiu del Dia de la Dona, i enguany vam celebrar-ne la segona edició. La gamberrada sorgeix de la necessitat d'apoderar la dona dins el món de la cultura popular i festiva catalana. Partim d'una base molt bona, ja que la participació de les dones en aquests espais és cada vegada més alta, però tot i això, costa molt trobar grups que majoritàriament siguin dones o on, per exemple, elles siguin les portadores de la bèstia. El camí que ens queda per recórrer és llarg i no es farà tot en un dia ni amb una trobada. És per aquest motiu que ara estem buscant la manera de donar-li més continuïtat i sentit. La gamberrada ens permet també donar-los i donar-nos visibilitat i, sobretot, donar referents a nenes que en un futur potser voldran formar part d'algun grup o començar-ne un de nou. Trobades així també són necessàries per compartir experiències i inquietuds entre nosaltres i, sobretot, crear xarxes de sororitat i apoderament.